Alemania, suposo, però bueno, Berta, m'acompanyes i així anem parlant i bueno, sí, ara veiem. Vés a buscar, per cert, a Miqui i a Maria, que els necessitem per després continuar el programa. Ja em quedo amb ells, val? Miqui i Maria. Miqui i Maria. Vinga, fins ara. Gràcies, Berta, que vagi bé. Adéu. Gràcies, Berta. Heu triat algun llibre o què? Com ho porteu, sí, això? Sí. N'hem mirat uns quants. Sí? Sí, sí, sí. N'hi ha un de menjar, que per l'hora que és, no? Però este sí, este sí que té dibuixet, si és el meu. És veritat que et dibuixes? Sí, home, clar. Ara veurem una de les il·lustracions. I a mi m'ha agradat molt la presentació del CD de la taverna de Enrico, amb totes les fotografies. Doncs això no pots perdre la festa del Renaixement. Hauran de convidar la Griselda que vingui a la festa del Renaixement. Encantada. Què us sembla si anem a sentar-nos al sofà, que estirem més còmodes i més tranquils? Molt bé. Molt benvinguts a l'Estret de Magallanes, molt bona nit. I anem a parlar de la proposta que tindrà lloc demà mateix a Roquetes, Santa Jordina i Sant Jordi. Però abans, companys, no sé si podem veure el cartell d'aquesta celebració. No sé si el tenim, si el podem ficar en pantalla completa, el cartell de Santa Jordina i Sant Jordi a Roquetes. Ara el tenim aquí. De fet, ara Alberto em dirà... No et vaig passar una versió? No, però el cartell oficial, però d'una manera, és aquest. Després hi ha una versió per televisió, hi ha una versió per xarxes. Ah, clar. Parlem primer, ara parlarem de l'activitat de Santa Jordina i Sant Jordi. Mm-hmm. Però Alberto, abans explica'ns aquest cartell dissenyat del seu puny i lletra. A pols, a pols. Sí, bueno, a veure, el que volíem fer una mica, la Griselda no dirà si m'equivoco o no, el conte el que vol al final és no fugir del príncep que salva la princesa i del drac malvat, i jugar uns valors més de companyerisme, de cooperació, i bueno, vam pensar una mica que un Sant Jordi i un Sant Jordi exploradors, un vestit més com a explorador clàssic, l'altre més com a nena, per dir d'alguna manera, o nen, perquè la veritat és que són andrògens els dos, podria ser Jordi, qualsevol podria ser Jordi, i un drac una mica més amigable, una mica un estil, ho vam comentar en privat, una mica Pilarín Vallès, que pogués recordar en certa manera així els colors suaus, una mica tal, i vam pensar que seria l'ideal. Un cartell d'una festa que tindrà lloc este cap de setmana. Griselda, explica'ns a la llegenda que hi ha al darrere. S'ha creat un nou conte, Creativitat al poder. No? Doncs sí. El conte és buscar uns valors d'estimació, de companyerisme, d'amor per la natura, pels animals, i tot això doncs són aventures que el Jordi i la Jordina, tots dos, uh-huh, han de compartir i han d'ajudar el drac en Cinto, perquè té un problema, i llavors entre tots segur que l'ajudaran. Anem a parlar de la història, perquè clar, l'Alberto és de les Terres de l'Ebre, però la Griselda hi té vincles, i cada vegada més, però no és de les Terres de l'Ebre, ella és de Barcelona. Llavors, com t'inspires per crear una llegenda que en part també té molts elements d'aquí, de les Terres de l'Ebre, i que juga amb això, que juga amb incorporar personatges i amb incorporar elements que formen part del territori? Com els has conegut? Com has treballat amb la creació del conte? A veure, jo sóc de Barcelona, però els meus avis són del Perelló, i des de menuda sempre he estat per aquí, sempre hem vingut a l'estiu, en fi, a passar temporades. Tinc la sort de tenir molt bons amics en aquesta zona i vinc habitualment. I llavors, doncs, ubicar aquí la història no va ser molt, molt difícil. Era buscar, doncs, una miqueta espais on havia estat, doncs, si havia fet excursions, si havia anat a la muntanya, si, en fi, era una miqueta buscar i trobar. I l'Alberto és el responsable de qui demà vingui a veure aquest contacontes, que ara explicarem en quin format serà. A part podrà gaudir de manualitats per als nens, i també Alberto d'un fotocall que trenca el que tenim entès per fotocall. És molt diferent i més divertit, podríem dir. Sí, bueno, normalment estem acostumats a que els fotocalls és un panell detrás on la gent posa, per exemple, lo fàcil hauria sigut agafar el cartell, fer-lo gran perquè la gent posés davant del cartell, que no té molt d'al·licient. El que han fet ha sigut agafar alguns elements del conte, el drac, els gorros, la mateixa gorra i el mateix gorro que porten el Jordi i la Jordina al cartell i tal, i han fet uns elements en cartó ploma, així grans, en una petita pestanya, bueno, una petita mànec per a poder-los agarrar, i que la gent se'ls pugui posar davant, o la cara del drac, o la cara del conill, que també és un personatge del conte, i bueno, això ho tindrem allí en algun espai, per a que la gent se pugui fer fotos abans o després o durant, perquè es puguin portar un record una mica divertit del dia. Jo tinc algun vincle especial amb ells i amb l'entitat que ho organitza. Algun dia l'explicarem,
Però, en tot cas, que sapigueu que aquesta activitat que heu ficat al cartell tindrà lloc a Roquetes, davant, a prop de l'església, i si no plou, perquè si plou hi ha opció B, l'anunciarem per xarxes socials, per tant, atents a les xarxes, si passés, que esperem que no, que el temps ens acompanyi. Parlem una mica del desenvolupament del conte, és un conte a contes especial, perquè hi ha diversos elements. Hi ha els protagonistes de carn i ossos, després hi ha una sèrie de protagonistes que de quina forma apareixen, i també hi ha algo de música i espectacle. Explica'ns una mica. Doncs a veure, la idea exacta és que la Jordina i el Jordi siguin personatges de debò, estiguin davant dels nens o adults o qui vulgui venir a veure el conte. I després van trobant-se, van parlant amb diferents animals, diferents altres personatges, i llavors els fem com a titelles. Llavors doncs farem la part de teatre, però amb teatre amb titelles, i barrejarem, no? Els dos. També farem cançons, fem ballar, fem cantar, ha de col·laborar, tothom que vingui no és seure i mirar. Ha de participar. Ha de participar. I ja per anar acabant, Alberto Griselda, els dos, juntament amb el Felipe, que també t'acompanyarà a l'escenari, sí. Felipe Tallada, que ha passat algun cop aquí al programa també, i que per cert avui ha estat en directe al Connecticut fa una estona, han pogut estar just al lloc on es prepara tot plegat. Heu estat setmanes treballant-hi. Sí. Heu estat setmanes treballant amb la producció de l'espectacle. No és un espectacle que sigui pim-pam. No. La creació del cartell, la creació de la història, la creació dels personatges, donar-los la forma i el color, preparar tot l'espai, tot l'entorn, les manualitats. Expliqueu-nos com ha sigut el treball previ. Bueno, ha sigut molt bonic. La veritat és que ha sigut molt bonic. Sempre hi ha un moment d'incertidumbre quan dius, hem de fer això, com ho fem? Però arriba un moment quan el conte comença a agafar forma, com comences a veure els tonos, els colors, les vibracions del conte, ja tot va molt fàcil. El cartell ja saps com serà, les titelles ja saps com seran, i això ha sigut... La veritat és que ha sigut molt fàcil, però ha sigut molta feina. Una feina que podrem gaudir aquest cap de setmana a Roquetes, al carrer Major, i si plou, us tindrà les xarxes que us anunciarem. Moltes gràcies, Griselda i Alberto, per haver-nos acompanyat. Acompanyeu aquí al darrere un moment, perquè abans de marxar del plató, m'heu dit que us agradaven aquests dos llibres. Sí. Jo us regalo. Ah! Al revés. Ara sí. Ah, que bé, doncs moltes gràcies. Per a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Alberto, quina sorpresa. Gràcies. Podeu sortir per aquí, si m'acompanyeu per aquí, per aquesta porta d'aquí al darrere?